que aquests habitatges actuïn com a llars per a les famílies. I d'una altra banda, evidentment, incrementar el parc d'habitatge de gestió pública a través d'aquestes expropiacions. Per tant, s'han aconseguit aquests dos objectius de forma més molt evident. Les operacions de compravenda especialment s'han acumulat en els darrers dies previs en aquest acte,